Els barcelonautes hem vingut a la presentació d'una campanya solidària destinada a ajudar els més pobres de la nostra ciutat. Es diu Tapa Solidària, és la segona vegada que es fa, organitzada pel Casal dels Infants del Raval. I estan implicats molts restaurants de la nostra ciutat, que a través de les tapes que vosaltres i que nosaltres consumirem en aquests restaurants aportarem un petit gra de sorra a la pobresa de la nostra ciutat, perquè no hi hagi tanta i sobretot perquè no sigui hereditària. Doncs aquí estem amb l'alcalde, que també ha vingut en aquesta presentació de la Tapa Solidària. Penso que és una campanya bonica, tot i que no ens agrada que a la nostra ciutat es parli de pobresa. No, però hem de ser reals, no? El que no podem és amagar el cap sota l'ala, no? Això sí que és una tonteria, no? És a dir, aquesta ciutat és una ciutat que té èxit en moltes coses, té èxit també amb la restauració, malgrat que hi ha gent que també ho passa malament, perquè la situació econòmica de tothom és molt difícil, però jo crec que és molt bo que el món de la restauració, que és un món que és un referent de la nostra ciutat, tingui una actitud solidària envers una entitat tan interessant com és el Casal dels Infants, que fan una feina magnífica, de cuidar xavals que estan en risc de pobresa, que els hi donen necessitats bàsiques, que pot passar des de la pròpia alimentació fins a una cosa que és molt important, buscar de quina manera aquests xavals tenen futur. Hi ha gent que es creu, bueno, això ja ho fa l'escola, però aquests xavals surten de l'escola, es troben ja cops amb famílies amb grans dificultats. Què fan aquests xavals a partir de les 5:30 de la tarda? Jo crec que tasques com aquesta gent són extraordinàries per la convivència, per crear una solidaritat entre tots, no? I crec que és molt bonic que el món de la restauració faci aquest pas. Estem amb el Dani Jorqueras, ell és el president del Casal del Raval, una campanya que he volgut repetir perquè la de l'any passat, la Tapa Solidària de l'any passat, va funcionar molt bé. Va funcionar fantàstic, va haver-hi una resposta molt per sobre del que ens imaginàvem, i aquest any hem tornat a repetir, però bàsicament perquè els propis restauradors han sigut els que ens ho van demanar, i seguim sorpresos amb el sector, és un sector molt solidari que ens ha volgut tornar a donar un cop de mà en aquest sentit. Pels que estiguin a casa, i l'any passat no van assabentar-se d'aquesta campanya que tenim a Barcelona dedicada a ajudar els més joves a través d'aquest Casal del Raval. En què consisteix la Tapa Solidària? És molt fàcil, hi ha 71 restaurants dels millors de Barcelona que tu pots anar-hi i demanar una de les tapes que ells tenen. Ells han fet una tapa en algunes ocasions específica per a aquesta ocasió i en altres és una d'èxit que tenen ells. I llavors, només menjant la tapa i pagant-la, estàs col·laborant amb €0,5 pel Casal dels Infants. És una tapa, o sigui, és una campanya senzilla, a més a tots ens agrada fer de tant en tant un tapeo, no? Una mica de pica-pica, i estem ajudant els més necessitats de la nostra ciutat. Quina tasca feu al Casal dels Infants? Al Casal estem intentant ajudar des de fa 30 anys als infants i joves de la nostra ciutat a que tirin endavant. Són nanos amb uns problemes greus de pobresa, que lluiten dia a dia per sortir-se'n. En una situació com la que tenim actualment de crisi, és encara molt més dura la situació. Estem vivint situacions que fa 15 anys que no vivíem, de famílies que estan venint a buscar directament menjar, cosa que no fem nosaltres directament i que hem tingut que tornar a fer, menjadors escolars, reforç escolar, activitats de lleure, i els acompanyem des de ben bé l'inici de la seva vida pràcticament fins que troben una feina. Tot aquest acompanyament en 42 projectes, que és una mica difícil d'explicar, és el que fem al Casal. És una miqueta acompanyar-los fins que se'n surtin ells solets, no? Una de les màximes d'aquesta campanya és que aquesta pobresa no sigui hereditària, és a dir, el que malauradament neix en un barri, neix en una zona o en una família amb dificultats, que això no el marqui per tota la vida, pugui tirar endavant i en sortir-se'n amb aquesta ciutat nostra, oi? És justament això. Nosaltres estem a diferents barris de Barcelona on es concentra la pobresa i, com tu molt bé deies, hi ha infants que pel sol fet d'haver nascut en un barri o d'anar a una determinada escola o de pertànyer a una determinada família ja els hem marcat perquè no se'n surtin sols. Nosaltres el que fem és intentar trencar aquest cercle de la pobresa i que com a mínim la següent generació ja no pateixi. Treballeu amb nens de quines edats? Treballem des de 0 anys amb el projecte aquest que vam col·laborar l'any passat, que és Vincles, que intentem ajudar les mares primerenques amb els seus fills a establir aquesta relació, que moltes vegades per nosaltres és natural i que si no tens uns referents molt clars no l'aconsegueixes.
fins a 18, 20, 21 anys, que és quan nosaltres acompanyem a la seva primera feina. Bueno, aquesta etapa solidària l'any passat va funcionar molt bé. Quants diners es van recaptar? Vam recaptar 20.000 euros, que això vol dir 40.000 tapes venudes, que és molt important. Esperem doblar-ho. Esperem aquest any que funcioni igual de bé, o com a mínim igual que l'any passat, per poder continuar ajudant aquestes famílies i aquests nens tan necessitats. Moltes gràcies i felicitats per la iniciativa. Moltíssimes gràcies a vosaltres per acompanyar-los. Gràcies. L'Albert Adrià, de fet, els dos germanes Adrià ho teníeu claríssim, volíeu col·laborar, volíeu participar en tot aquest conjunt de restaurants que heu dit, sí, anem a ajudar els més necessitats de Barcelona. Sí, des de la primera edició van col·laborar, perquè és que dona la casualitat que jo visc on estava l'antic casal del Raval. Ells estaven a l'entresol i jo visc al segon primer, en el qual doncs, em tocava de prop, no? Havies vist la feina que feien, no? Sí, clar, i soc conscient, jo visc al Raval també, amb la qual soc conscient del dia a dia i de les dificultats que estem passant tots i que menys que col·laborar d'una manera tampoc és tan difícil, no? La idea és el que és bo, que la gent pugui anar a diferents llocs a menjar una tapa solidària amb uns diners de la tapa doncs, van cap al casal. Quants restaurants esteu participant? Ha estat molt difícil posar-vos d'acord? No, per res. 70 restaurants, més que l'any passat i ha sigut facilíssim. Com podem saber, els que estem ara mateix a casa, escolta, anem a participar d'alguna manera? A quin restaurant ens apropem? Hi ha alguna manera de saber-ho? A través d'internet? A través d'internet, a través de la web de Casal dels Infants, és on, i per a més, posarem un distintiu al restaurant a la porta dient que col·labora a la tapa solidària, amb la qual la gent ràpidament doncs, ho sabrà. Vosaltres heu volgut col·laborar amb una etapa especial o no? Algunes de les de la carta? Amb la que més venem, si es tracta de recaptar diners, l'oliva és un pas assegurat quan vens a menjar el tíquet. Llavors tothom que menja olives tindrà que pagar aquest peatge. Bueno, ja ho sabem, no? Si mengem unes olives, simplement amb unes olives ja estem ajudant, no? Tampoc cal una etapa massa sofisticada, sinó potser una més econòmica però bona, serveix per ajudar els més necessitats. Gràcies. A tu.